En les albors del segle XX, les majorales de Sant Joaquim recuperaren els vestits de nòvia de les seues predecessores a fi de poder lluir-los a les festes de Sant Agustí. En l'exposició presentem la variant més antiga del traje, que consisteix en un conjunt format per un gipó i per aquesta falda, la basquinya, confeccionada en teixit de vellut llavorat amb un disseny de motius vegetals. El vestit anava complementat amb un mocador de manila o toqueta, les joies de l'esposori i un mantell redó negre per a cobrir el cap. En 1954, la colònia Alcoblar en València, una societat constituïda per un grup d'alcoblar resident a la capital, va institucionalitzar l'ús del traje de basquinya en les festes patronals en honor de la Mare de Déu de la Salut. Al llarg del temps, la utilització d'aquesta peça ha estat marcada per les diferents comissions organitzatives dels festejos. Avui dia, les dones alcoblanes lluixen aquesta roba heretada dels seus avantpassats en la processió de la patrona de les Alcúbies, mostrant que aquest patrimoni ancestral és viu.